Avui fem un pas endavant per garantir els drets energètics a la nostra ciutat, perquè les lleis són lleis però després s'han de poder ampli... aplicar i concretar, que les persones les coneguin i en puguin fer ús per garantir els seus propis drets i també acompanyar-ho, evidentment, d'un conjunt de polítiques d'assessorament. Estem d'acord en que els punts d'atenció a la pobresa energètica poden ser una bona resposta, que promoguin just aquesta atenció personalitzada i preventiva. El que fan precisament és prevenir, apoderar i garantir els drets. I a més a més, tot això incidint en l'eficiència energètica. Miri, quan parlem de pobresa energètica, tots els recursos són necessaris i això també s'ha d'arribar en consens en tots els grups. Però també el que li demanem és que es gasti el pressupost. És un problema i cal fer i esgotar tots els recursos necessaris. Una població que no té el dret assegurat a l'aigua, la llum i el gas és una població extremadament vulnerable. Per tant, Barcelona i el seu Ajuntament van cap a aquest model que vella realment per garantir els serveis públics imprescindibles per a la cohesió social i indispensables per a per assegurar l'equitat i la igualtat entre tots els seus ciutadans. Tenim molts dubtes sobre com ho volem fer això. Per exemple, és necessari crear 10 noves oficines quan tenim 40 ja de centres de serveis socials que podrien integrar aquesta funció. Això és el que vostès fan, utilitzar la pobresa energètica per fer política i no el que haurien de fer, utilitzar la política per ajudar a disminuir la pobresa energètica. La mesura seria correcta si s'acompanyés de polítiques transformadores, com hem plantejat a la Generalitat, per obrir el camí a trencar amb l'oligopoli de les companyies amb beneficis milionaris. Per nosaltres el camí passa per acabar amb els privilegis de les empreses i aquestes s'han de corresponsabilitzar s'han de corresponsabilitzar del deute de les famílies que per raons socioeconòmiques no poden fer-hi front.